L'Audiència Provincial de Balears va acordar el passat 2 de març enviar a Chuy a Grau, després d'estimar el recurs d'apel·lació que van interpondre els regidors socialistes en l'Ajuntament contra l'acte en el qual el jutge instructor José Castro va excloure a l'alt càrrec del PP valencià d'entre els acusats que asseuran en el banquet del Caos Nous. Des de llavors s'ha especulat sobre la possible dimissió del vicealcalde. En ser preguntat per aquesta qüestió, el president de la Generalitat i del PP valencià, Alberto Fabra, va assegurar que la decisió li corresponia a l'Ajuntament de la capital, encara que recordava que seria sempre seguint la línia de lo que diu el partit. Per la seva banda, l'alcaldessa Rita Barberà va afirmar que respectaria absolutament el criteri del seu també regidor de grans projectes i portaveu del Partit Popular en el consistori. Que ell faça el que crea convenient, assegurava. I així va ser. Ell feu el que creia convenient en plenes falles. Uns dies on ningú feia cas de lo que era la política. Però nosaltres, així la Corbella, agarrem aquest tema per atraure-ho de nou a la palestra. Ja vam parlar en son dia d'Alfonso Grau, de les seues males contestacions a la premsa, tant a nivell estatal i provincial, quan varen fer l'intent d'imputar-lo, que al final va ser imputat. Avui ja està imputat. I després d'aquest mes llarg de vacacions, ja hem tornat així. I tornem amb un nou col·laborador, José Luis Costa. Juan Luis Costa. A mi és el problema, ara quan me vaig al senyor, també vaig a mirar. Juan Luis Costa, de los Verdes Ecopativistas. Benvingut, esperem que no siga la primera vegada, que siguen moltes vegades més. ¿Y qué opinas de Alfonso Grau? Pues mira, primero muchas gracias por darnos la oportunidad de participar en tu programa y tal, que nosotros lo vemos siempre en internet y bueno, y creo que poco a poco irá cogiendo más audiencia. En concreto, Alfonso Grau, yo no lo conozco personalmente, alguna vez me he cruzado con él en el Ayuntamiento de Valencia y me parece una persona, la imagen que me da, ¿no? Cuando te lo cruzas en el pasillo, parece una persona bastante afable, ¿no? El hecho de que José Castro lo hubiera sacado del procedimiento, ¿no? Le hubiera desimputado, y que sea a raíz de una apelación del Partido Socialista que vuelva a estar otra vez en los papeles, pues da a entender que hay dudas razonables sobre el papel que él juega en toda esta historia, ¿no? Pero como ahora mismo estar imputado en política significa, pues, es una abominación, ¿no? Pues yo creo que ha hecho bien en dimitir. Y además es que yo creo que cualquier político que dimite merece nuestra felicitación, ¿no? Porque conjugar el verbo dimitir es muy raro en política, ¿no? O sea, fíjate, hoy Toni Cantó ha dimitido también. Oye, chapó, ojalá cunde el ejemplo. De Toni Cantó parlarem ara. Vale. Vamos, dimitió Alfonso Grau y creo que ha sido un acierto. Seguramente, al final de toda esta historia, yo creo, conozco muy poco del expediente, pero me da la impresión que saldrá libre de polvo y paja, no acabará siendo condenado, sino que acabará siendo declarado inocente. Pero bueno, ha cogido una excusa a lo mejor para retirarse a su vida privada y personal, que seguramente tenía un montón de ganas, ¿no? Sí. Pues, Toni Sobela, Ciutadans. Comencem ja si anem per coses públiques. En anes de vacacions, eres sol és coordinador de Burxassot i ara tenim un número 3, no?, a la Generalitat. Número 4. Una nit, moltes gràcies per invitar-me de nou d'estar així, i sí, la veritat és que este mes ha sigut molt productiu a nivell polític, no? Sí que me'n vaig anar així sense solament coordinador de Burxassot i bueno, ara mateix soc coordinador de Burxassot i candidat a les Corts per Ciutadans en el número 4. I bueno, en les enquestes que donen, pues la veritat és que molt content i molt feliç, no? Però bueno, sobre el tema que parlem, en Alfonso Grau, bueno, realment és un tema complicat, perquè Alfonso Grau ha sigut imputat, desimputat, imputat una altra vegada. Són coses que difícilment són entendibles per la gent. Nosaltres, de Ciutadans, som l'únic partit que portem en els estatuts que si t'imputen tens que deixar el càrrec. Per tant, en el nostre cas no haurà donat temps ni a que le desimputaren. En el moment que l'imputaren per primera vegada tenia que haver dimitit. Entonces, allargar el que han allargat i per a fer al final una dimissió que pareixia buscant ahir el dia propici per a que
donar atenció el més possible. Al final és que fan les coses sempre que pareix que estiguen tapant sempre coses, no? Llavors la gent ja no, si confia poc, pues cada vegada que passa una cosa es confia menys. No, així no, és a dir, la situació, és a dir, això ja ha anat ja durant molt de temps i justament té que aplicar la seva dimissió en plenes falles, en la qual ha sigut una cosa que ha passat inapercibida per ahir. Se sap, és que hem estat al costat de la política, és que ja vàrem treure aquest tema, però no, és a dir, anem bats, amagaet, per la porta de darrere, en plena mascleta, per a que no senten com tanqui la porta. Sí, és a dir, un imputat hauria de dimitir, crec que hauria de dimitir. També, no sé, me pareix molt estupendo que en els estatuts, en aquest cas de Ciutadans, vaja, també hi ha que recordar que l'acte és personal, no és del partit. I tots sabem, i tots, per desgràcia, tenim talls trasfuguers, grups mixts... Però ten en compte una cosa, el polític té que donar exemple. Estem parlant d'una imputació per corrupció, no estem parlant d'una imputació per un tema no polític. Jo crec que tenim que donar exemple. Si després Alfons Grau o qualsevol és declarat innocent en el judici, doncs pot tornar sense pegues al partit. En les pròximes eleccions pot buscar hueco en les llistes i tornar a la política, per què no? Però en el moment que és imputada, anem a veure, al final quan un és imputat és perquè n'hi ha indicis clars de que ha comès un delicte. No, eso no es así. Yo soy abogado y te puedo decir que no tiene nada que ver. Una persona puede estar imputada y no significa que tenga ninguna presunción de culpabilidad. La presunción es de inocencia. Sigue siendo de inocencia después de estar imputado. Lo que está claro es que Alfonso Grau, no sé si ha pasado más o menos desapercibido, pero se casó hace 2 días, como quien dice, y se ve que tiene unas ganas de dedicarse a su vida personal, que yo creo que ya el hombre ya ha hecho la mili, ya ha dedicado bastantes años de su vida a la función pública y ya creo que, bueno, que tiene derecho también a disfrutar lo que le quede lo mejor posible, ¿no? Entonces, ¿para qué tiene que estar ahí aguantando carros y carretas? Cuando él sabe en conciencia... Jo no el conec, però jo no crec que li hagi agradat anar-se aixina de la política, perquè al final se'n va per la porta de darrere. No estoy de acuerdo, o sea, es que hay que desdramatizar. Yo creo que los políticos deberían dimitir más a menudo, o sea, es la pura verdad. No, es que para conseguir una dimisión parece que es como ir al dentista. Però una cosa és dimitir, com tu has dit abans, com Toni Cantó ha fet, i una cosa és dimitir perquè t'han imputat en un cas de corrupció. Jo crec que no té res a veure. Yo creo que es lo mismo, dimitir es dimitir. O sea, la dimisión es el ejercicio más interesante de un político, ¿no? El ejercicio es como los japoneses cuando hacen el harakiri, es el gesto supremo, ¿no? Por eso les cuesta tanto. Yo creo que está muy bien que haya dimitido, ha dado un ejemplo interesante y bueno, yo creo, vamos, me apostaría algo que seguramente va a salir libre de polvo y paja, porque Castro lo había desimputado. Aquí lo que pasa es que los partidos políticos están jugando un papel un poco turbio en toda esta historia, ¿no? Que el Partido Socialista esté ahí como acusación particular pinchando y echando fuego, leña al fuego, me parece una cosa fea. Porque eso no, que se gasten molts diners en fer de claro, fiscals. Eso no es lo suyo. Un partido político tiene que hacer política y el fiscal tiene que hacer de fiscal y el juez de juez y cada uno lo suyo. Esas persecuciones políticas no me agradan. No me agradan ni cuando es uno del PP, ni uno del Partido Socialista, ni de los Ciudadanos, ni uno del UPyD. O sea, vamos a ver si tenemos un mundo político claramente nítidamente separado del mundo judicial y cada poder que haga su función. Ahora, nosotros estamos haciendo muchas veces, ahora con la reforma de la ley de enjuiciamiento criminal, desaparece la palabra imputado, ya no habrá imputados. Y es que, bueno, se había cargado con tantas tintas negativas que ya es que, vamos, algún cliente mío, de repente le dice a la jueza a una señora, oiga, es que está usted imputada, y la señora reaccionó como si lo hubieran llamado prostituta, vamos. Dijo, ¿qué me está diciendo? ¿Cómo voy a estar yo imputada y tal? Y la jueza le tuvo que tranquilizar. La jueza le tuvo que tranquilizar y decir, mire, imputada quiere decir que usted tiene derecho a coger conocimiento de todo lo que se ha hecho y tiene derecho a defenderse. Porque mientras no está imputada, usted no puede ni defenderse. Ahora tiene la suerte de que puede defenderse. Así que tranquila, no pasa nada, señora. Entonces ya se queda un poco más tranquila, pero claro, imputados hay 100.000 cada día. Hay que desdramatizar un poco eso. Sí, però jo el que estàvem dient del tema que els partits polítics estan fent de fiscalia o de l'acusació, jo crec que la culpa en aquests moments és per la falta de divisió de poder, és a dir, no els jutges
el Suprem no es pot posar els partits polítics de turno. És a dir, és que podem estar parlant del Partit Popular i del Partit Socialista, que és el que posa els jutges, que en la realitat tampoc és això, és el Partit Nacionalista Basc el que també posa els jutges, és Convergència i Unió el que també posa els jutges, és Esquerra Unida el que també posa els jutges. Per tant, si jo vull aplegar a ser algo fort de jutge, tinc que aplegar a ser amic d'algun partit. Per tant, si no apleguem a ser Totalmente una de acuerdo. divisió de poder Sí, sí. real, inclús que els jutges siguen triats entre els propis jutges, Claro. a Con una criterios de Ahí- profesionalidad. Ahí no anem a Sí, discutir. Ahí eso está estarem claro. d'acord. va estar d'acord. Eso sería mejor para todos. Los que vamos a aplicar. És a dir, això és la situació, és a dir, no podem... És una de les primeres reformes que n'hi ha que fer a nivell estatal, la divisió de poders i la liberació del poder judicial del poder polític, perquè el poder polític està acaparant-lo tot d'una manera d'una manera molt perjudicial per a tota la vida social del país. Claro, la clave es que el nombramiento de los magistrados que forman parte del Consejo General del Poder Judicial debería ser pues eso, una elección de los jueces con criterios de profesionalidad y que no hubiera interferencias políticas, ¿no? Y ya no te digo el Tribunal Constitucional, ¿no? Pero bueno, parece una utopía ahora mismo, a no ser que los partidos nuevos que están llegando consigan que por fin eso se ponga en práctica. Ese és el problema, és a dir, un polític dimitiria perquè dimitiria més si realment no poguera dir, no, és que presumptament el jutge m'ha d'ajudar perquè presumptament és el meu partit el que l'ha col·locat i si vol seguir, és per el que estem parlant, és a dir, si jo vull fer-me la foto en Madrid a l'any següent per a ser diputat, no me menetse, me calle, no de finca a València i xingón s'acabó. És exactament el mateix, és a dir, si a mi me tenen que posar per dit, seguim la situació. Sí, és un problema. Per a concluir en el fons, Sopra. Yo creo que tenemos que desearle lo mejor, ¿no? Por una parte que su inocencia prevalezca, que es lo que hay que desear a todo el mundo en este tipo de trances tan difíciles, y por otro lado que su vida personal, pues que su recién matrimonio, pues que sea algo muy feliz, que le haga muy feliz, que sea, bueno, que disfrute de la vida, ¿no? Que es lo que le toca, ¿no? Y agradecerle el servicio que ha prestado desde el Ayuntamiento de Valencia. ¿Lo habrá hecho peor mejor? No lo sé, pero lo ha hecho seguramente con su mejor intención, ¿no? Porque está claro que todos los que están ahí dentro, todos los concejales, sean del partido que sean, están ante todo porque quieren que esta ciudad tire para adelante, ¿no? Ahora mismo, en el siguiente punto, veremos que hay problemas, ¿no? Muchos. No, per la meva part, doncs, el que he dit abans, considero que és una decisió correcta, obligada, que tenia que ser obligada, no és una decisió molt comú entre les files del PP, va més així a la Comunitat Valenciana, però bueno, és una decisió que tindria que ser més comú. Pues Alfonso, pasem a lo que és ja l'edifici, l'Ajuntament de València. És el quart més endeutat de l'estat espanyol en 2014. El consistori de Rita Barberà està per darrere de Madrid, Barcelona i Saragossa. València és la quarta gran ciutat de l'estat espanyol més endeutada. Per darrere de lo que se'n diuen Madrid, Barcelona i Saragossa, l'alcaldessa Rita Barberà presentarà els comptes en un passiu de 804 milions d'euros. És a dir, en comptes d'antes de la crisi. La veritat és que són unes xifres que maregen i que, sobretot, el problema és que limita les futures polítiques que se puguen aplicar en un nou govern municipal. Però mires les xifres de Madrid i dius, pues encara estem així molt bé, no? Perquè són una barbaritat, són una autèntica barbaritat. De tota manera, jo no entenc, mai entendré un dèficit reiterat any darrere any de qualsevol institució pública. Una cosa és que un any se te pugui anar del pressupost per qualsevol cosa, però endeudar-se d'esta manera no l'entén una empresa privada i no l'entén una empresa pública. És a dir, no s'entenen... A veure, si una empresa privada té que el personal, el professional, té que respondre ante la justícia o ante els seus proveïdors o clients, en l'Ajuntament, en un ajuntament, una institució pública, hauria de passar el mateix. És a dir, tu has gestionat mal, molt mal. Per tant, tens que passar per la justícia, no anar-te'n als 4 anys i el que vinga
gaire carrer. És el que en estos moments està passant. És a dir, a mi me dona igual gastar-me el que me gaste, sempre que m'ho gaste entre ben gastat, és a dir, entre cometes, perquè jo no vaig a ser responsable d'aquesta deuda i que vinga darrere. Hombre, lo que pasa, yo pienso, o sea, tengo simpatía por lo que dice Tony, que es verdad que un autónomo, una empresa privada, tal, no se puede permitir año tras año generar un déficit porque tiene que cerrar. Y es lo que está pasando, ¿no? Vemos un montón de negocios y comercios cerrados. Pero bueno, realmente la administración pública no es una empresa que al final del año pueda repartir dividendos, ¿no? Si el Ayuntamiento de Valencia tuviera, en vez de 800 millones de déficit, tuviera 400 millones de superávit, sería para echarse las manos a la cabeza. Porque entonces diríamos, pero vamos a ver, estos 400 millones eran para invertir. La cosa es que no tiene que quedar, hay que igualar el presupuesto. Lo suyo sería que no hubiera ni déficit ni superávit. Hay que gastarlo a lo largo del año y gastarlo bien, ¿no? La pregunta es, ¿qué clase de control tienen los ciudadanos de Valencia sobre el presupuesto de la ciudad? ¿Se admiten sugerencias? O sea, ¿tiene algún tipo de participación en el Pleno? ¿Hay transparencia en las cuentas realmente? Y eso son preguntas, ¿no? Yo veo cada vez más gente, comerciantes, que dicen, bueno, si es duras para todos, ¿no? O sea, nosotros estamos pasando las canutas y entonces queremos saber si realmente el ayuntamiento está invirtiendo los recursos que tiene para ayudarnos en la medida de lo posible a superar esta situación. Y ellos tienen muchas dudas de que eso sea así. De verdad que el Ayuntamiento de Valencia no puede hacer más por el comercio, pequeño comercio, no puede hacer más por los pequeños empresarios, no tiene posibilidades de enfocar ese presupuesto de forma que esta gente que lo está pasando peor pueda acabar, pues eso, el año sin tener que cerrar la persiana. Y bueno, ahí hay dudas, ¿no? Hay dudas sobre todo porque la forma de hacer las cosas ahora mismo el Ayuntamiento de Valencia da la impresión que es un equipo con un liderazgo muy fuerte, que es la alcaldesa, y entonces me da la impresión de que es muy poco permeable a sugerencias de la oposición, y ya no te digo de los ciudadanos, ¿no? O sea, entonces, aunque tú tengas un proyecto interesante que brindarle al Ayuntamiento una idea que pueden poner en práctica, seguramente porque no sale de su propio equipo no la van a aceptar. Y mira que hay cosas que se podrían hacer, ¿no? O sea, la verdad es que en Valencia hay mucho comercio, se está abriendo mucho negocio nuevo, pero que no pasa del primer año. Incluso de los primeros 3 meses. Sí. És que és una vergonya. Home, el que estàs comentant, encara existeixen les juntes municipals de València, no sé. Sí que tens que anar convidat, tens que anar a l'associació de veïns, supongo que la gent que vaig allí serà perquè me va donar la palmadeta, aunque últimament pues, està un poc revelant la situació. Jo anem a veure, una cosa és també les diferents polítiques que se poden llevar a portar a terme i altra cosa també és el dèficit com a tal. Jo crec, el problema jo el veig és que és una gestió, una mala gestió continuada, perquè els 800 milions no s'han fet de dèficit en un any. I com fiscalitzem els ciutadans aquesta gestió? Pues cada 4 anys en les urnes, perquè no n'hi ha altra manera, perquè el que és transparència i participació pues no conec el cas concret de l'Ajuntament de València, però suposo que serà com en tots els ajuntaments ara mateix. Lo de la transparència i el bon govern pues està molt de moda, però està molt de moda per a fer un curset, fer-se una foto i donar uns diplomes, però lo d'aplicar-se no s'aplica, però per a res. I no veig jo a la senyora Rita Barberà un exemple de participació i bon govern per a res. No, és a dir, ella sempre ha demostrat que soy yo y soy yo. Si algú li ha molestat, en aquest moment estan en les Corts de Madrid. Podem parlar de Marta Torrado, per exemple. A lo mejor en Burjasot podréis poner en práctica eso de los presupuestos participativos. Dar sí, una opción a que... Es una idea que Ciudadanos lo lleva en programa. Para nosotros va a ser una prioridad abrir los ayuntamientos a la ciudadanía. La participación creemos que es muy importante y la transparencia es que no... Y me congratula que mi partido lo piense así. Una gestión pública opaca. Pues si es que el dinero, la gestión es de todos. Y si lo estás haciendo así es porque crees que es lo mejor, ¿por qué lo ocultas? Cuando tú estás ocultando una gestión es que parece que lo estés haciendo mal adrede o te estás guardando algo para ti. No es entendible. O sea, tú haz lo que tú crees que es bueno.
si luego la gente no está de acuerdo, bueno, pues ya te quitará de aquí 4 años, pero no tienes por qué ocultarlo. No te esperes, perdón, me pasa tal castellà. Perdó. No tens per què ocultar el que estàs fent, si estàs fent-lo bé, o pensant que estàs fent-lo bé. El problema és que no sabem si estan fent-ho bé o mal. Els resultats a final d'any diuen que no ho estan fent bé, però no són números. I la gent del carrer, jo crec que tampoc, la gent, mos queixem de que tampoc ens estan donant unes solucions o no ens estan donant el que necessitem. Per tant, és a dir, sí que estan ocultant alguna cosa, o no estan gestionant per al ciutadà, estan gestionant, no sabem per aquí, però per al ciutadà no, és a dir, els ocultes comptes, no eixen els comptes, alguna cosa està passant, és a dir, cada 4 anys tenen l'oportunitat, però és que tenim 24 anys la mateixa gestió en l'Ajuntament de València. Sí, però anem a veure, ahir és el que parlaven fa uns programes. També tenim els altres partits part de culpa, no? Vale? Perquè Rita pot estar fent-lo molt mal, però si no li donem una alternativa als ciutadans millor que Rita Barberà, tornaran a votar a Rita Barberà. Que sí que és molt complicat donar una alternativa per pressupost, per mitjans de comunicació, per el que vulguis, però n'hi ha que treballar per això. Ara pareix que s'obri el panorama electoral, però encara els enquestes estan donant una majoria, no majoria absoluta ni majoria simple, però sí que estan donant guanyadora al Partit Popular, tant a l'Ajuntament de València com a les Corts. Per tant, pareix que n'hi ha més alternatives entre les que me trobe, però encara no una alternativa com per a desbancar al Partit Popular. Per tant, encara tenim que fer-lo millor, però també tenim part de culpa el resto de partits. Sí, no, yo creo que estaba pensando que Rita Barberá llegó al ayuntamiento, a la alcaldía, pues por el famoso pacto del pollo, ¿no? Porque el valencianismo lo quiso así, ¿no? Y puede que al final de su ciclo político ella de paso de alguna forma al valencianismo otra vez en la alcaldía, ¿no? Que a lo mejor puede darse la circunstancia un poco rocambolesca que, bueno, entiendo que Giner, vuestro candidato, es una persona representativa del mundo valencianista también y que a lo mejor por estas cosas del destino se va a acabar convirtiendo en el alcalde de Valencia, por esto de los pactos y demás. Puede ser, puede ser. No creo yo que Rita salte la vara o queda en la oposición. Yo creo que tendrá ganas, ya estará cansada también, ¿no? Esto es como o se quede en la oposición o governi ella, és a dir, és una situació en la que jo no entenc també com torna a presentar-se, és a dir, jo no ho faria, és a dir, 24 anys de govern, majories absolutes, anar-te'n en una minoria o en la posició. No tienes ninguna necesidad, no, te puedes retirar perfectamente. Va de candidata, va de número 2 a les coses, però crec que anirà també en novembre a les Corts Generals, no? Jo què sé, al final et sent que això de fer això que ja fa tants anys que el fa que En todo caso, en la Champions de las ciudades deficitarias estamos entre los 4 primeros, o sea que va bien la cosa, ¿no? El Ministerio de Zaragoza, ¿no? Solo hay que investigarlo. ¿Cómo es posible que está en el primer lloc Madrid, li seguís Barcelona, Zaragoza i València. És a dir, una situació en la qual sempre ha tingut un poquet d'enveja a València. Ja dic, així les guanyem. Tenen que haver tocat als companys de Bloc Aragonès. Haurem d'haver dit què és el que estava passant. Tenen que recuperar i a veure què passa per allí, perquè és situació. No fa molt que està, tenen un metro con un tramvia prou bé. Però ahí, per exemple, l'alcalde també porta 10 o 11 anys d'alcalde, o sigui que també ha tornat a ser elegit després de lo que pareix una mala gestió. Sí, però a veure, jo, personalment, ¿vale? Jo estic en les passades europees. I aquell és del PSOE. Sí, jo estic en les passades eleccions europees, en campanya electoral, estiguem en tant, i havies vist com havia evolucionat Zaragoza, és a dir, la veies que està evolucionant, és a dir, estava posant en el to. Tu pots agafar un dèficit perquè anem a fer un projecte nou de ciutat i té este cost, i anem a ficar-nos en un dèficit de 200, 300 o 800 milions per un motiu. El que passa és que els 800 milions de dèficit de l'Ajuntament de València no és per un motiu, és per una mala gestió. Sí, no, és a dir, val la pena, és a dir, dius, el que estàvem parlant, hi ha hagut una gestió, doncs
possiblement sigui bona, encara que sigui endeutat, perquè se nota, la ciutat se nota. És a dir, veus el tramvia, veus el comerç obert, veus una cultura de carrer, és a dir, la gent comprant, la gent utilitzant el transport públic, i dius, bueno, està endeutat, però està endeutat per a fer un benefici al ciutadà. Pero sí, esa es la situación. Hombre, aquí yo lo que he notado es que en los últimos 10 años Valencia para mí ha sido de ser el number one a ser, pues, a estar a la cola, ¿no? Valencia ha vivido la época más bonita, yo creo, hace 10 años, que estábamos en un momento muy dulce, ¿no? Y que todo en Valencia salía bien, o sea, teníamos suerte y siempre caíamos siempre de pie, y nos ha tocado la lotería 40 veces seguidas y luego de repente pues nos hemos quedado ahí abandonados, ¿no? Entonces es muy duro estar, que te declaren la ciudad más interesante de España y que ahora mismo estemos en una situación tan penosa, ¿no? Eso es lo que pasa. Yo creo que la gente se acuerda de eso, que hace 2 lustros pues parece que aquí ataban los perros con longanizas, ¿no? Y ahora de repente pues estamos pasando lo peor de la crisis en el peor lugar. Ara també som interessants, que passa que per un altre motiu. No sé. Així sempre estem en portada. No, sempre anem de número 1. Ara, jo crec, ara estem de número 1 per la corrupció i per l'oposició, que ens posa ahí en encarreguen d'anar a les televisions estatals a posar-nos en bandereta, que som els més corruptos, els més chorizos, superem al típic chorizo espanyol. No, yo creo que Madrid no sigue ganando, ¿eh? Madrid seguiría siendo el number one. Sí, pero la oposición no va de tele a dir-ho. No sé. No, Eso no sé. ¿Qué quiere decir? ¿Que la oposición en Madrid es mejor que la oposición aquí? A lo mejor mira más. Es la mateixa posició. Pero a lo mejor mira más un poco de tapar para que sus ciudadanos estiguen un poquito más tranquilos. Pues igual pareix més sospitoso això pues sí. que traure, no ho sé. En fin, ya veremos. No. Nosotros nos tenemos que preocupar de Valencia. ¿Y cambiar? Lo de la ciutat. Bueno, pues mira, al final no pots fer res en aquest dèficit, el nou govern tindrà que conviure en ell i el problema és el que he dit al principi, que limitarà molt després les futures polítiques del nou govern, que pareix que almenys serà més plural. Sí, yo creo que el próximo gobierno municipal, que bueno, pues se va a encontrar con las manos atadas, ¿no? Una falta de recursos impresionante, y entonces, bueno, cuando no hay recursos, pues hay que echar mano de las ideas, ¿no? Y da la impresión que también ahí se ha quedado, estamos en un dique seco, ¿no? Si no se abre un poco el gobierno a aportaciones que vengan de fuera, pues va a ser una situación muy penosa. Se pueden hacer muchas cosas sin dinero, pero claro, hace falta abrir la mano. Ahí está. Ja veremos. L'Associació de Víctimes de l'Accident de Metro de València busca finançació a través d'un crowdfunding per a costejar diverses proves que impedisquen el tancament en fals de la investigació judicial sobre el sinistre, que en juliol de 2006 matà a 43 persones i causó ferides a altres 47. L'Associació de Víctimes del Metro necessita diners per a pagar un peritatge alternatiu al manejat per el jutge de l'assumpte, que en contra de la visió dels afectats descarta l'accident se desvera un fallo mecànic i assegura que Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana no incompleix la normativa sobre prevencions de riscos. Pues és un problema molt greu el que tenen esta gent, perquè sobretot no s'ha donat una resposta institucional adequada. Perquè al final la culpa la tindrà la que la tinga i ahí la justícia tindrà que ser la que dictamine. Però sobretot, i en un accident com este, la resposta del govern té que ser d'una altra manera. La gent té que adonar-se de que l'administració, el seu govern està en ella, en les víctimes, que no està ocultant-le coses, i no ha hagut ahí des del principi una investigació clara, una investigació nítida. Des del principi pareix, sempre ha aparegut, i dic paregut perquè potser després és aixina, no? Però sempre ha aparegut que han volgut culpar al conductor sense buscar res més, i clar, això a una persona que ha perdut
a un membre de la seva família d'esa manera, pues no li plena y necesita más respuestas y no se le han donado. Claro. Beccaria decía, ¿no?, que es el mayor teórico del derecho penal moderno, que la justicia, si no es rápida, no es justicia. En el ámbito penal es clarísimo, ¿no? Si esta investigación se hubiera llevado a cabo con rapidez, transparencia y celeridad y hubiera habido una sentencia definitiva, pues se ahorraría la agonía de la gente. Fíjate el accidente de avión que ha habido el otro día, con qué rapidez ha ido saliendo todo, ¿no? El dolor de los familiares no se puede evitar, pero por lo menos no se vive esa agonía que dura años y años y años con la duda de qué habrá pasado, cómo habrá pasado, por qué habrá pasado, tal. Entonces, si esto se ha cerrado en falso, seguramente esta investigación penal tampoco llegará a ninguna parte, porque, entre otras cosas, que claro, ha pasado tantísimo tiempo que muchas de las pruebas que se quieren practicar no es que sean caras y haga falta crowdfunding, es que ya son imposibles, ¿no? Porque han desaparecido pues muchos de los materiales que igual se podían haber traído a estudio, ¿no? Pero en todo caso, suponiendo que al final no haya responsabilidad penal, que sea un accidente puro y duro, fíjate, esto lo podíamos haber arreglado hace años. ¿Por qué frenarlo todo? Es una mala interpretación, ¿no? Cuando la administración se dedica a visitar a los familiares y más allá de tranquilizarlos, intenta de alguna forma manipularlos para que no pongan en marcha procedimientos y tal, es cuando han metido la pata. Porque tenía que haber un procedimiento, el procedimiento tenía que ser rápido y tenía que haber una sentencia que esclareciera los hechos. ¿Qué pasa? Que se ha ido obstaculizando de alguna forma o retrasando y al final nos encontramos en una situación la peor de las posibles. Porque ahora mismo ya ninguna sentencia va a satisfacer a las familias. Ellos de todas formas se van a quedar con esa frustración de por vida, ¿no? Imagínate lo que es haber perdido a un ser querido y tener que estar durante pues eso, 30, 40, 50 años más con ese atormentado porque no sé si deberíamos haber hecho algo, porque claro, a lo mejor esto se podía haber evitado, a lo mejor deberíamos haber sido más, ¿sabes? Es una situación horrible y es una pena, ¿no? Y pasa continuamente. O sea, es un malentendido, vamos a arreglarlo fuera del juzgado, que no se mueva, que no haya escándalo, cuando lo mejor es lo que decías, Tony, ¿no? Transparencia, luz, taquígrafos, que se sepa exactamente a ciencia cierta lo que ha pasado, sin miedo. Y ya está. Y si alguien ha sido responsable, pues que lo pague. Y si no, pues se declara que no y ya está. Pero se sabe en un corto periodo de tiempo. No se puede tener a la gente años así, es inhumano. Lo que passa és que estem en un país que jo crec que mai se mira per les víctimes i així després dels morts les víctimes eren les familiars i mai se mira per ells, s'ha mirat perquè l'escàndol, és que és el que tu dius, per a que l'escàndol fos el més xicot possible, el que té que fer és durar el més possible. Si tu fas una investigació bona, transparent i ràpida i fas que la justícia funcioni ràpida, això s'acaba molt abans. I la gent, a més, descansa i has començar una nova vida en la falta d'esta gent que ha perdut, però d'una altra manera, perquè aquesta gent porta ja, què any va ser? Si és que 2006. És que són ja... Juliol del 2006. És que és una barbaritat el que aquesta gent està sofrint, perquè tots els dies 11 de cada mes ahir reunits i recordant i quan ja tenia que estar tot clarificat. Però passa, i així almenys en aquest país passa molt. Passa cada vegada que hi ha una tragèdia d'aquest tipus, igual perquè lo del tren de l'AVE, que és que passarà un altre, el mateix, lo del vol de Lufthansa perquè s'està sent en França, no sé com acabarà, però ahir no sé si cada vegada que avança la investigació no sé si és pitjor, perquè cada cosa que encara és pitjor per als familiars, perquè primer que s'estrella, després que l'estrella el copiloto, després que ocultaren que estava en depressió. A vegades no saps si és pitjor, però bueno, sí, però van a saber la veritat. Sí, pareix que sí. Al final vas a dir, bueno, l'han matat. Però així, a més, el que diguem, el temps corre en contra d'esta gent. Entonces,
és complicat saber si alguna vegada ara, després de tant temps, sabrà la veritat de lo que va passar. Perquè, aunque siga la que és, la que ara mateix està defendent el govern o la que està defendent la primera investigació, ja no és creïble. Entonces, pot ser que se queden en esa idea primera y en esas ganes de saber qué va a pasar de veritat. Sí, no. Me acuerdo de las escenas finales de Canal No, ¿no? Cuando entraron allí los familiares y tal, ¿no? Que parece que hay algo, o sea, eso que dicen de la sed de justicia y la necesidad de conocer la verdad es una realidad muy fuerte, ¿no? Es un movimiento, algo muy primario, ¿no? Entonces la gente, eso hay que darle un cauce y el cauce es pues dar toda la información sin miedo y ya está. Pero claro, como aquí todo se hace de mala manera, pues así estamos. Se fa de mala manera a la vista del ciutadà, perquè potser ho van fer molt bé per a lo que tenien que cobrir, tapar o realment sí que fon el que fon, és a dir, però el que estem dient, és a dir, sempre estem en ocultisme, sempre estem treballant d'esquenes al ciutadà i més quan hi ha unes víctimes. És una cosa que així no podem anar avant. Una situació en la que hem saber-ho, és a dir, no poden passar més anys, el 2006 hasta ara. Sí, no, bueno, yo creo que están en la recta final, o sea, habrá una sentencia, será tarde, será incompleta, no será satisfactoria, pero por lo menos ya habrá una sentencia y de alguna forma pues se habrá cumplido, ¿no? Es lo mínimo por las víctimas, ¿no? Sí. Pues para tancar, pues això és una nova demostració de la falta de responsabilitat que se té en política quan se fan les coses mal. Perquè segurament així el que falta és això, por a veure qui té la culpa de lo que va passar, qui té la responsabilitat de que o no n'hi haurà un manteniment correcte o no n'hi haurà una inversió correcta en aquesta línia i com ningú sap qui pot tenir la responsabilitat, doncs tots se tapen o volen tapar tot quan potser no tindria que ser així. I quan passa això és que mai n'hi ha una dimissió de responsabilitat política en aquests casos. Parlant de dimissió, crec que t'agradarà. El passat dimarts se feu una frase famosa, no sé com dir-li així. Me he hartado. ¿Sabeu qui és? Afirmava el diputat de UPyD per València que diu que deixarà el seu escó en el Congrés però continuarà afiliat al partit mentre medita el seu futur. El diputat de UPyD per València, Toni Cantó, anuncia el dimarts que no serà el candidat del partit a la presidència de la Generalitat i que renunciarà al seu escó en el Congrés. Mentrestant, continuarà afiliat fins al Congrés Extraordinari de juny, on pelearà per un canvi de rumb. Jo tenia moltes ganes de dur-lo al porqué de la setmana, Toni Cantó, és a dir, sempre ho dic, sempre m'he repetit, però les primeres declaracions quan va fer en Madrid, quan va ser triat diputat per la circumscripció de València, en els boides valencians, i va dir que, i li van preguntar què anava a fer per els valencians, i va contestar: yo ya estoy en Madrid, vengo a defender los intereses de los españoles. Crec que és el problema que tots els polítics que tenim en aquests moments en Madrid miren els interessos del partit. Una vegada estan en Madrid, s'olviden de qui els ha donat el seu vot. Dona igual que siguin els valencians, que catalans, que andalusos, que qui siga. I, és a dir, jo li tenia moltes ganes. Pues ara el tenim així perquè ha renunciat a ser el candidat quan ja duia mesos proclamat, quan ja estava fent una campanya en el seu 6 anys, crec que era, en el seu 6 anys Roseta, per anar i fer-se escapents, doncs per fi ha dimitit, ja veurem què passa com a diputat i esperem que deixi la seva acta de diputat de veres, que no sigui una mentira. I jo crec que te'l deixat un rodet. Home, sí, jo crec que sempre s'està relacionant UPyD i Ciutadans i bueno, és normal, no? Però bueno, en este cas és una decisió personal de Toni Cantó que suposa que tindrà que ser dura perquè abandonar quan eres el candidat a la Generalitat Valenciana pues no té que ser una decisió fàcil. La veritat és que UPyD està desfent-se de una manera sorprenent para nosotros
jo és cert que crec que s'equivocaren al no acceptar la mà que les tenerem nosaltres dels ciutadans, però no m'esperava tampoc lo que està passant en UPyD. I lo de Toni Cantó ja per València pot significar el fi d'UPyD a València. Però de tota manera, no pots dir res dels problemes dels altres, cadascú sap el que se cuina en la seva casa. Ella insistia el passat dimarts en la necessitat d'una confluència electoral entre UPyD i Ciutadans. És que al final són dos partits molt pareguts i que estem en el mateix espectre electoral i és molt difícil, o diuen que impossible, que els dos es mantingueren ahí. Però bueno, pareix ser que serà Ciutadans el que es queda en aquest espectre i UPyD el que tindrà que desaparèixer. Però bueno, a veure, en esto de la política pues tot pot canviar una setmana. Les portes de Ciutadans sempre estan obertes. Està clar que un pacte en la direcció nacional d'UPyD està totalment descartat ara mateix, perquè ja s'han tancat la porta moltes vegades. Però, bueno, les portes... Perquè a mi me sap mal, sobretot, per l'afiliat de base d'UPyD. Al final, és gent com jo, no?, que està buscant en un partit així una alternativa diferent al bipartidisme. Entonces, esta gent està con una il·lusió de fer algo nou i s'ha quedat, de repente, sense partit. Entonces, per a aquesta gent sempre va estar la porta oberta del nostre partit per a seguir treballant per aquest objectiu que és comú. Pues yo creo que lo de la dimisión de cualquier persona siempre es meritorio, la de Toni Cantó también, que dimita me parece fenomenal y que encima renuncia al escaño me parece genial, porque es que se había especulado con que dimitiría pero se quedaría en su escaño o se iría al grupo mixto, o sería un tránsfuga, tal, no. Él ha tenido él está en minoría en su partido, no consigue cambiar las cosas y es coherente, ¿no?, consigo mismo y dice, bueno, mira, no he conseguido convencer a mis compañeros, pero sigo pensando lo que pienso, no puedo cambiar mi forma de ver las cosas y el servicio que puedo prestar ahora es dimitir. Total, que dimite. No he visto en directo su dimisión, no sé cómo lo ha hecho, pero vamos, el hecho sobre todo que su dimisión vaya acompañada de la renuncia al escaño me parece genial. Si encima dice que permanece como afiliado y que dará la batalla en junio o julio, pues oye, la verdad es que nos está dando un ejemplo que si tú le tienes un poco de manía, un poco atravesado por cosas que ha dicho y tal, yo creo que está haciendo méritos para que se le perdone. Vamos a ver que deje el acta. Aún no dice el acta, es decir. A dir que sí, que la yo creo que... Yo creo que sí. Ha habido interpretaciones, pues eso, un poco interesadas, pero tú fíjate qué curioso, ¿no? Todo el mundo está pidiendo primarias y listas abiertas en los partidos políticos y cuánta gente que ha ganado las primarias ha acabado abandonando el partido, ¿no? O sea, no voy a dar nombres, ¿no? Se dice el pecado, pero no el pecador, pero se me ocurre por lo menos 3 o 4, ¿no? En Madrid algunas muy sonadas, ¿no? Y lo que está pasando, curiosamente, es que dos partidos que han dado la pelea, o sea, la lucha contra el bipartidismo, como son Izquierda Unida y UPyD, están siendo víctimas en este momento, ¿no?, de su propio éxito. Parece que sí, que han conseguido su objetivo de acabar con el bipartidismo, pero es como Moisés, que ven la tierra prometida al final, pero no entrarán, ¿no? Y sin embargo hay nuevos actores políticos, como Podemos, que parece que va a sustituir a Izquierda Unida, y Ciudadanos, que parece que está haciendo oposiciones para sustituir a UPyD, que sí que van a disfrutar del buen trabajo que hicieron ellos. Es una paradoja, ¿no?, de la política. En todo caso, como Alfonso Grau dimite, como Toni Cantó dimite, pues yo me animo a dimitir también. Yo creo que voy a dimitir, voy a darte la exclusiva en tu programa y dimito yo también. No, que voldré contar el projecte. No, però a veure, jo li tinc mania, però també tinc a molts, per exemple, Sonia Castedo. Jo la vaig convidar a vindre, així que avui també li llancem a Toni Cantó. És a dir, és més, jo crec que a mi també me té mania, el que passa que m'aguantes. Sonia o tu a mi. No. Pues igual com a Sonia Castedo la vam convidar en el seu dia, no s'havien pogut fer en ella, no ens contesta, pues Toni, com vulguis, així estem. I com no, el porqué de la setmana per a Toni Cantó. I seguim després de
únic com a porquer de la setmana. Pues ja vam posar damunt la taula que Montoro canviaria el model de finançació després de les eleccions. És a dir, pareixia que així quan van a fer alguna cosa gros, esperen primer guanyar o perdre i fer el gros. No anem a parlar del canvi, el que ja vam parlar, del canvi de model de finançació, sinó que farem dir que a partir d'aquest nou programa, després de les eleccions, començaríem ja a parlar a propostes electorals. Per tant, creiem que fa falta un model nou de finançació per a València, tenim bé, modificaríem... Jo crec que coincidim tots els partits que fa falta un canvi de model de finançació, però és que coincidim hasta els que l'aprovaren i els que l'han aplicat. Està clar que no poden seguir així. Nosaltres pensem que el millor model seria un model de caixa única, que sé que a tu no t'agrada. Jo vaig a demanar el concert fiscal. Però nosaltres creiem que el millor és una caixa única i a partir d'ahí igualtat total per a totes les comunitats. A nivell d'ací de la comunitat, nosaltres el que pensem és demanar una carència del pago al fons de liquidació autonòmica del deute que tenim, una carència sense ampliar el període de pagament per a dedicar aquest diner, aquesta possibilitat d'inversió en polítiques econòmiques per a rellançar un poquet tot el que s'apuca a l'economia abans i després poder pagar el deute que tenim de millor forma. Però ja dic, nosaltres la proposta és caixa única i repartiment igual a totes les comunitats. Bueno, nosotros, los verdes ecopacifistas, estamos en estas elecciones autonómicas dentro de una coalición que se llama Junts y el candidato será Carles Muñoz, que es un empresario de Mislata y que, bueno, que ha escrito mucho sobre el tema y tal, y yo creo que él coincide a grandes rasgos con lo que manifiestan la mayor parte de los valencianistas, ¿no? El valencianismo, por desgracia, está casi tan dividido como los verdes, o más, no sé. Pero sí que coinciden bastante casi todos los interlocutores políticos valencianistas con los que yo he hablado en que Valencia ha llegado a un momento de madurez política en la cual merecería la pena pues que se gestionaran sus propios recursos desde aquí, ¿no? En el País Vasco se hace el concierto fiscal es a través de las diputaciones. No hay un concierto fiscal para el País Vasco, sino que la Diputación de Vizcaya maneja uno, la Diputación de Guipúzcoa otra, la de Álava otra y la Diputación de Navarra otra. Entonces, eso sería, no sé si sería trasladable aquí tal cual, supongo que no, porque aquí no existe en las diputaciones esa idea, ¿no? Las diputaciones aquí no han funcionado nunca así. De hecho, mucha gente aquí propone la desaparición de las diputaciones, incluidos los valencianistas. Entonces, si no se va a poder gestionar el modelo de financiación pivotando alrededor de las diputaciones, ¿cómo lo vamos a hacer? ¿Lo vamos a poner en manos del gobierno autonómico? No sé, la verdad es que los gestores que ha habido hasta ahora da que pensar, ¿no? Si se sigue esa línea, el agujero sería más grande. Entonces, ¿qué se puede hacer? Yo he leído el otro día, no me acuerdo quién era el articulista, era un articulista, creo que fue, que lo expresaba como si yo pudiera hablar con Fabra, le diría, ¿no? Con el presidente Fabra. Y venía a decir así en dos palabras, las competencias que no podemos pagar, devolverlas, pero ya, las que son deficitarias. Y las que de alguna forma son competencias rentables, que podemos gestionar y que son autosuficientes y que nos dan una sensación y un buen nombre, pues esas sí las vamos a aceptar y las vamos a sacar adelante. Pero justicia, sanidad, esas es que son deficitarias por naturaleza y además nos están dando una mala imagen con los ciudadanos, increíble. Entonces, con las reglas del juego actuales, que es verdad que sobre la marcha no se pueden cambiar, pues igual la única jugada que le queda a un posible gobierno valenciano responsable puede ser decir, mire, no las queremos, las devolvemos. Hágase usted cargo, no es usted el Estado central, el gobierno central, pues a partir de usted asume usted la responsabilidad, porque nosotros no podemos, no nos dan recursos para hacerlo. Entonces, no sé, yo creo que la situación que se va a vivir va a ser muy dura, no creo que se llegue a la intervención, porque sería ya muy fuerte, pero ahora mismo, aunque no haya intervención, yo creo que el amor propio de muchos valencianos ya está muy tocado, porque da la impresión, y yo me incluyo porque vivo y trabajo aquí, que es que no sabemos hacerlo bien, que no sabemos hacer las cuentas, que no nos salen las cuentas.
cuando realmente es que vivimos una situación injusta, mal planificada desde muy atrás y ya hemos llegado a un punto de no retorno. Ahora mismo la situación, cuando sales a la calle, da miedo, la gente está en una situación límite y el gobierno, los gobiernos, pues no pueden ayudar mucho porque no tienen recursos. Yo antes decía que se puede hacer política sin dinero, es verdad, con ideas se puede hacer política, pero es que el resolverle pues eso, el día a día a tus ciudadanos es fundamental. Si no les puedes dar, por lo menos, la seguridad de que hoy y mañana sus hijos tendrán colegio y que van a poder comer, vamos, que es lo básico, y que van a poder tener una asistencia, van a morir dignamente porque van a tener asistencia sanitaria básica, pues ¿qué les puedes pedir? ¿Qué más les vas a pedir? O sea, es que ya es el colmo, ¿no? O sea, encima de que no les cubres lo mínimo, les vas a pedir un esfuerzo, ¿no, hombre? Churchill pedía sangre, sudor y lágrimas, pero estaba dispuesto a poner de su parte, ¿no? Aquí nos están pidiendo lo mismo, pero no ponen nada. Entonces, bueno, si no queda más remedio, pues es como, si las reglas del juego no se pueden cambiar, bueno, pues muy bien, no nos quieren intervenir, devolvemos las competencias que no podemos llevar adelante. Y el problema para ellos. Vale, puc estar d'acord en tu vot i no estic d'acord. Les coses clares. És a dir, no podem tornar caixes, és a dir, tenim que tindre més caixa, però una cosa molt clara, exemple, en el tema de justícia, és a dir, ens passen competència, tenim que pagar per aquesta competència, que no ens correspon a nosaltres. Després, si necessitem xutxes, si tenim xusgats, tenim que demanar-lo a Madrid i damunt acabar-ho pagant nosaltres. I després no podem comprar folios perquè no ens toca a nosaltres perquè tenim de Madrid. Pues eso queden ells. O primer es que yo tampoco diferencia entre ells i nosaltres, però jo no estic d'acord en tornar competències. Jo nosaltres estem d'acord en la gestió descentralitzada perquè creiem que pot ser molt més eficaç. El problema que tenim aquí és que la gestió, almenys en la comunitat, és molt roïna. Anem a veure, tu tens un model de financiació que és molt roïn, vale, perfecte, i més en nosaltres, això està clar, però tu tens uns diners, tu saps el que vas a ingressar, el que no pots fer és el que s'ha fet en aquesta legislatura, que hem doblat el deute de la comunitat. Si tu saps que no vas a rebre aquests diners, no te'l pots gastar, no pots intentar gastar-lo, tindràs que lluitar ahir en Madrid i dir que jo no puc mantenir la justícia ni la sanitat en aquests diners, que jo no puc. Què faig? M'endeute més o no? Tindràs que treballar. Eso, o sea, exactament. El que tindria que fer és, jo necessito més diners, no podem estar infrafinanciats així. Jo tinc que dotar a la meva gent d'uns servicis bàsics de justícia, de sanitat, d'educació, i en aquests diners no puc. I això no s'ha fet. Això no s'ha fet. Quan nosaltres diguem caixa única, és per igualar les comunitats. Vaig a llegir-te-ho, no se m'ha dit ninguna paraula, el punt 15 del nostre programa, en el qual nosaltres també parlem de solidaritat. ¿Vale? En concert fiscal propugnem la solidaritat entre els diversos pobles que conformen l'estat espanyol. Atenent a que la nostra mitja per càpita és de les més baixes de l'estat. Reclamem el nostre dret a rebre diners d'aquells territoris que són més rics. Això no interessa per a ells. I rebutgem categòricament el que tinguem que ser nosaltres els que financiem a ells. Per tant, considerem que els diners dels nostres impostos deuen revertir en inversions en marques. Solidari. Perfecte. Jo no he dit res en contra d'això. És que els nacionalistes mai són solidaris. Normalment no. N'hi ha nacionalistes i nacionalistes. Jo crec que la solidaritat... N'hi ha nacionalistes en els que se pot parlar i que poden tindre unes mires més obertes que un altre. Però molts nacionalistes saps que no. I tu el saps. O sigui, que no me tires de la llengua, sinó que podem parlar 2 programes més. Ja tens el micròfon. No vull parlar. No, jo en això estic totalment d'acord. En això no estem en contra de nosaltres. És que és així. O sigui, hi ha que haver una solidaritat entre totes les comunitats, això està clar. Però el que no pot ser és una diferència de financiació tan gran com la que està havent, almenys hacia València. El que no pot ser és que aportem sempre més. No, clar. Quan en aquests moments necessitem nosaltres, si podem tirar temps arrere. Carles Muñoz, que es el candidato de Junts a la Generalitat, él dice siempre que el problema que hay es que muchas veces se hace todo girar o pivotar en torno a los funcionarios, ¿no? La cultura de los funcionarios.
Y en realidad sus funcionarios son muy importantes y prestan un servicio impagable, y si son vocacionales ya ni te cuento, pero lo cierto es que los autónomos, los pequeños comercios, las pymes, estas son las que realmente están sacando las castañas del fuego, pues esto, a este país, ¿no? Y si Valencia sale adelante será por ellos otra vez. Pero ellos, ¿qué atención reciben? ¿Qué apoyo reciben? Para casi nada, persecución casi. O sea, a poco que les vaya bien, ya se les cae encima Hacienda, la Seguridad Social y todo el mundo. Y si les va mal, nadie les va a echar un cable ni un salvavidas. Esa es la situación, ¿no? Carles Muñoz, que bueno, está muy involucrado por el tema del pequeño comercio y tal, una de las luchas que él tiene es que las grandes superficies están consiguiendo apertura en domingos, en vacaciones, en festivos, en cualquier momento, y resulta que te dice el pequeño comerciante de Alacuas, del Daya o de Chiribella, dices que se nota, ¿no? El domingo que ha abierto la gran superficie, el lunes, que era el día de gastar, pues ya no hay dinero ni para un café. Entonces, claro, en este pueblo, en los pequeños comercios, que son los que dan vida a la calle, los que hacen que haya una atmósfera ciudadana de convivencia, poco a poco van apagándose, cerrando, están con la caja de resistencia casi casi, ¿no? Y para esta gente no hay, desde las instituciones, desde el gobierno, no hay un plan solvente ni creíble, ¿no? Más bien se les da la espalda enseguida, porque claro, es más, recibir a la multinacional de turno pues es como más espectacular, ¿no? Porque esta multinacional pues crea 50 o 100 puestos en un día y parece una cosa increíble, ¿no? Pero lo que no se ve es que las pymes, que igual tienen que cerrar, igual ahí se pierden 300 puestos. Entonces el comercio de proximidad, que es más ecológico, que es más natural, que hace que el tejido social en los pueblos pues se mantenga, pues está apagándose poco a poco, y los políticos, aparte de hacer muy mal la oposición, no les echan un cable. Eso és una No les altra echan un més. cable. L'oposició d'esta comunitat que també... I com sempre, pues, tinguem retallamos. Així que, Toni, tens un minutet, 2 minutets per l'encara de tot el que Bueno, pues jo el primer, molt content de tornar després d'un mes de vacances. A partir del 24 de maig esperem que vingués algun dia, Suposa que sí. Jo així me trobo com en ma casa i m'agradarà vindre tots els divendres, si pot ser. I, bueno, què dir de tot el que hem parlat esta nit, pues un poquet reduir en que la gestió a nivell institucional no és una gestió eficaç. L'hem parlat en l'Ajuntament de València, l'hem parlat a nivell de la Generalitat Valenciana. N'hi ha que tindre bons gestors en les institucions, i això ho podrem canviar d'ací, no arriba ja ni a 50 dies. I bueno, res més. Parlar, ja estem donant unes pincelades del nostre programa electoral. Hem parlat, ja hem vist algunes diferències entre uns i altres. Això és bo, això és bo. Sí, la veritat és que tenim que debatir de coses i donar propostes diferents als ciutadans perquè poden elegir. Bueno, i res més. No m'estem més i enseñar la palabra a Juan Luis, que se pueda despedir. Pues nada, agradeceros a La Corbella por esta oportunidad de estar aquí, ¿no? Que es un programa muy interesante, que la pluralidad que aquí se refleja, yo lo suelo ver en internet, es muy grata de ver, y es bonito ver también el contraste de opiniones, ¿no? O sea, que no tenemos que opinar todos lo mismo como borregos, sino que está muy bien que haya diferentes opiniones, pero que se vea que podemos hablar y que hay una posibilidad de llegar a acuerdos, ¿no? Que en definitiva el fin del bipartidismo y de las mayorías absolutas nos va a obligar a desempolvar las viejas artes de la política, que son el diálogo, el pacto i els acords. Jo vull agrair-te especialment perquè també hem jugat un poquet en els temes que hem tingut damunt la taula. No hem tingut ningú verd, ecologista, perquè diuen normalment que els partits verds ecologistes no tenen propostes fora del temes verd i ecològic, i nosaltres volíem també donar aquesta opció i desmuntar aquesta teoria de que darrere d'un partit verd també hi ha un partit en propostes polítiques del dia a dia, de l'economia, del carrer, de la financiació. Y per això avui no tengo ningún tema ecologista ni nada. No pasa nada, muchas gracias por la oportunidad y sí tiene razón, o sea, todo está relacionado y bueno, al final pues la raíz de los problemas es ecológica, pero bueno, en la superficie pues hay cosas que a la gente
le están angustiando y hay que hablar de ellas también, claro. Pues moltes gràcies. Espero tornar pronto a veure així. Ojalá sí. T'has convidat? Toni? Molt bona nit i, com no, doncs ens tornem a veure així el pròxim divendres. Com no, recordar-vos que ens podeu veure online des de la pàgina web de ondavalenciatv.es i, com no, la nostra pàgina web, lacorbella.tv. I, com no, és a dir, seguiu-nos en el Twitter, envieu-nos les vostres crítiques, les vostres preguntes. I recordar-vos també que en la nostra pàgina web tenim una secció de denúncies on podeu denunciar i parlarem d'aquests temes, o podeu dir-nos que voleu vindre al programa per a debatir d'algun tema en especial. I, com no, pues, podran dir que no tenim collons, però ous mos en sobren. Molt bona nit.